Més de 1.000 dones, 1.000, han estat acusades de bruixeria a Catalunya al llarg de la història. Quants noms de bruixes coneixes? Qui va decidir que eren bruixes? Per què van ser perseguides i assassinades? Ara traiem a la llum els seus noms, les seves vides, i reclamem justícia per totes elles perquè no eren bruixes, eren dones. Jo ja he signat el manifest i t'animo a que tu també t'hi sumis. Entra a sapiens.cat/noerenbruixes i signa. Ajuda'ns a compartir la campanya per reivindicar la seva memòria i dignificar-les, perquè no eren bruixes, eren dones.